Bon dia, sóc la Valentina i aquest és el passat del Joel. Avui us ensenyarem com adaptar-nos al context. Què feu així? Com podeu veure abans, no tenia la postura ideal per fer el vídeo, així que en aquest vídeo us ensenyarem com fer-ho i moltes més coses. Les diferents maneres d'adequar-nos a alguna situació s'anomenen registres. No sabes el que m'ha passat. M'ha arribat la factura de la llum! Buah, a mi m'han regalat un cotxe. Segons el tema, no hauríem d'haver expressat les anteriors emocions, perquè, a veure, si a mi em regalen un cotxe, no estaré plorant. I si m'arriba la factura de la llum, no estaré esclatant d'alegria. Segons la confiança que tens amb la persona que et dirigeixes, li parlaràs d'una manera o d'una altra. Ostres, ho sento, passi. Moltes gràcies. La intenció és el que vull transmetre. Per exemple, jo t'explicaré un acudit perquè et posis a plorar. Saps per què els semàfors són tan alts? Per què? Perquè no se'ls saltin. L'espai. L'espai és on ets. No és el mateix que jo li digui a una amiga en un bar que he estat tota la nit jugant en el telèfon o he estat mirant la tele, Que no pas que li digui a mitja reunió de treball que m'estan parlant a mi. El volum. El volum significa que és que jo m'he d'acostumar al volum on estic. Jo no em puc parlar així de fort en mitja classe de l'institut. o tampoc puc parlar així de fluix enmig d'un concert de Doctor Prats. Esperem que us hagi agradat el vídeo i ja sabeu, vosaltres també podeu tindre la paraula. Adeu!